Gràcies per oferir-me aquesta entrevista perquè parlar del meu projecte sempre és una alegria i treballar m'agrada molt, així que estic oberta. Universos Sinàptics és una marca que he creat que ve a explicar l'unió de diferents universos, de diversos mons, que junts fan sentit. Les sinapsis són les connexions que fan les neurones al cervell i com que estem parlant d'aprenentatge, doncs volia posar alguna imatge que m'aboqués al funcionament del cervell, sense dir la paraula cervell. I, i la idea de l'univers és perquè m'atrau tant la part visual de totes aquestes imatges que veiem de l'univers real, del cel, com la idea de diferents mons, no? Diferents universos que nosaltres formem part d'un, però en realitat són molts, i la connexió, per tant, d'aquests diversos universos, sí? Perquè la manera en què jo tinc de crear, d'entendre la vida, d'entendre l'aprenentatge a l'escola, és la unió de diferents mons. Penso que moltes vegades ens quedem només amb la pedagogia i és pobre, només en el món de la pedagogia no arribem, no entenem i no arribem en tot el que hem d'arribar, no? I llavors doncs, podem veure d'altres fonts variants del voltant de la pedagogia, com seria la psicologia, com seria la sociologia, la cultura, però encara anant més enllà em trobo jo, per aprendre jo, per acompanyar l'aprenentatge, per crear relacions amb l'aprenentatge, bevent de molts altres mons, de molts altres universos, moltes vegades relacionats doncs, més amb el món de la física, més amb el món de la física quàntica, de les matemàtiques, però també de l'art, de la cultura, de la literatura, no? Que de vegades són mons que deixem a part perquè només ens centrem en la pedagogia. Llavors aquesta idea de connectar diferents mons, diferents disciplines, diferents universos, sinàpticament, no? D'una forma que no, aparentment no sembla que tinguin sentit, però per mi me'n fa, i quan ho fas tot es veu molt més clar i molt més net. Dins d'universos sinàptics i entre l'opció de rebre personalment i físicament a casa cada mes una carta escrita per mi a mà amb la meva estilogràfica, amb idees i recursos per inspirar-te i per estar connectat i connectada amb un mateix o una mateixa, amb tot el que això comporta. També una plataforma on pots trobar-hi un curs que parla de la bellesa, de l'estètica, de formes d'aprenentatge, perquè cadascú vegi el seu camí quin és, o el dels seus fills o els seus alumnes, no? Que no hi ha una sola manera, sinó que hi ha molts mons, precisament, no? Molts universos i moltes maneres, i cadascú ha de trobar la seva. També, òbviament, doncs, un one-to-one amb mi, no? Per poder atendre específicament i particularment cada cas, quin és el seu historial, on estem ara, quines dificultats hi ha i com caminar cap a un aprenentatge real, significatiu, viscut, inspirat i connectat. En aquest inici, Universos Sinàptics vol ser una font d'inspiració per totes aquelles persones que estan al voltant de l'aprenentatge, és a dir, tothom en el món, perquè tothom té relació amb l'aprenentatge, perquè la vida és aprenentatge i perquè tots venim també d'una història, no? D'un historial escolar, per tant, doncs, relacionat amb l'aprendre. Òbviament està pensat per aquells que s'hi dediquen directament, que són mestres, docents, professors, que tenen ganes de recuperar aquesta vocació, aquesta inspiració que és al final el que aboca aprenentatge als aprenents, sí? Molt més enllà de si estructures curriculars, programes didàctics o metodologies diverses, que ja fa molts anys que m'hi dedico molt, i ara vull centrar-me en aquesta part més d'inspiració, de motivació. I també per famílies que volen estar més a prop de l'aprenentatge dels seus fills, ja sigui doncs, des de casa, amb tasques quotidianes, com també doncs, amb l'aprenentatge de la vida, no? Què ens passa a la vida a nivell relacional, a nivell emocional, de què tenim curiositat, quins hobbies tenim, i també, doncs, evidentment, fer de pont amb allò que s'aprèn a l'escola. I també per aquelles persones que tenen una creença de que jo per l'escola no servia. Sí? Jo per l'escola no, o sigui, jo per estudiar no. I que quan hi parlo, perquè normalment sempre pregunto a les persones que conec pel món quin va ser el teu pas per l'escola, te n'adones que sí que van tenir una experiència escolar, segurament degut a un sistema d'aprenentatge que no anava amb ells, tenir una experiència més aviat pèssima, dolenta, un mal record, tot i així molts i moltes donen agraïment, no, a l'escola, perquè malgrat l'escola doncs,
han arribat on són i gràcies a l'escola han arribat on són, però les dones que ara, avui dia, molts d'ells són uns cracs amb allò que fan i han trobat el seu camí, han trobat el seu lloc de feina, han trobat el seu lloc al món, no? I en canvi tenen aquesta creença que ells per aprendre no, llavors pot ser un espai també per ells per inspirar-se en l'aprenentatge. Gràcies per acollir-me i per fer-me aquestes preguntes del meu projecte. Em té molt connectada i molt inspirada.